una gran satisfacció, sí. Vam estar molt contents. Quizás sigui un reconeixement al nostre treball, que junt en tot l'esforç de tota la gent que formem la companyia, pues estem fent les coses ben fetes. En Porcelanosa tenemos la suerte o la oportunidad de cada año invitar a mucha gente de todo el mundo que viene a ver nuestras instalaciones y por tanto también la provincia. Y algo pasa que todos quieren volver, ¿no? Eso lo dice todo. Jo crec que el més important és la gent. La gent de Castelló és hospitalària, és latina, és mediterrània i després si s'ajunta el clima, entonces la gent que ve de fora, de països d'una temperatura extrema, doncs venen ací i no s'ho creuen. Després tenim la playa, tenim la gastronomia, que està ara molt de moda també en la província. O sigui, tenim una quantitat de factors, molts factors i molt importants.